Bé, doncs, bona tarda. Avui estem aquí al TEDx per Andorra per parlar de comunicació i quan parlem de comunicació, de manera inevitable, parlem de les llengües. Només néixer ja comencem a comunicar. Comencem per tot el que és el llenguatge verbal. Abans ho deia un altre ponent. Comuniquem a través dels somriures, dels plors, dels gestos, de les mímiques. Fa un temps vaig tenir l'ocasió d'anar-me'n a viure i a treballar a Perpinyà. Ara sí, pensava que no anava. I ara va massa ràpid. Ara em sembla que sí. Bé, doncs vaig tenir l'ocasió d'anar-hi a treballar i a viure i jo me n'hi vaig anar allà, tal com m'havien ensenyat a l'escola, pensant que anava en un país català, que de fet ho era, però quan hi vaig anar, em vaig trobar allà, em va sorprendre una miqueta. Perquè tot i que és veritat que hi havia moltes senyeres, moltes banderes amb les quatre barres, sang i or, tal com diuen els seguidors de l'USAP, que és l'equip de rugby local, doncs semblava que hi havia un nacionalisme molt, molt fort, però a l'hora de la veritat de català em vaig veure ben poc. No? De fet, una de les coses que em va sorprendre bastant va ser, per exemple, el fet de sentir pronunciar noms típicament catalans, parlo de cognoms, noms de pobles, i de sentir-los pronunciar la manera francesa. Per exemple, en aquella zona hi ha un poble que es diu Sant Feliu de Vall i que allà es diu Sant Feliu de Vall, no? Cosa que a mi em costava molt de llegir. I el mateix passa amb cognoms, un cognom que tots coneixem, com per exemple és el cognom Puig, doncs allà és Puig. Tot això eren unes coses que a mi em van sorprendre molt. Aquí teniu doncs, un partit de l'USAP. De mica en mica, l'estar-hi durant un bon temps allà, vaig voler saber què és el que havia passat perquè la situació fos tan diferent de la que podem tenir a Andorra o de la que podem tenir de l'altre costat de la frontera. I vaig anar demanant, bueno, de raons n'hi ha moltes, n'hi ha d'econòmiques, n'hi ha d'altres, però una d'elles és aquesta que ara veureu. Tarda una miqueta, això. Bueno, no, això de fet era... Només us he posat aquí el lipdac, que és justament el 31 de març passat, Perpinyà va batre el rècord de més participació en un lipdac i va ser en honor de la llengua catalana. Només era per il·lustrar-vos una mica la paradoxa. Doncs el que us deia, vaig voler saber a veure què és el que havia passat per arribar a aquest extrem ho vaig veure. Ho vaig veure. Aquí teniu, per exemple, les imatges. Això és una fotografia d'un pati d'una escola. Ens situem més o menys als anys 50. I veieu l'estil de missatges que es passava als escolars. Parlez français, soyez propre. Parleu francès, sigueu nets. No? Això no us penseu que només passava a la Catalunya Nord. Aquí podeu veure un cartell on teniu totes les normes també que es donava als escolars, i això era la Bretanya, i aquí es deia «Il est défendu de parler breton et de cracher par terre». No? Són unes associacions que poden semblar així a priori absurdes, però d'innocents res. No? I jo no sé vosaltres, però a mi em fa pensar en allò del prohibit als visigots i les aranyes. No sé si us en recordeu. Evidentment m'estic referint a la pel·lícula de La vida és bella. Recordeu aquell fragment en el qual un nen i el seu pare passegen pel carrer, tots dos són jueus, i veuen un cartell en una botiga en la qual posa prohibit als jueus i als gossos. No? I el nen li demana al seu pare com és això i el pare li diu, sí, bueno, és igual, li treu una mica de ferro a l'assumpte i li diu cadascú prohibeix el que li sembla. No? Tot això el que us explicava, és el que us deia abans, és d'una altra època, ja de fa molts anys, però coses així encara passen ara. I concretament, fa uns mesos estava llegia un article de la premsa d'un cas de Bèlgica, teniu la bandera francesa però se m'ha anticipat una miqueta, ja sabeu que allà conviuen dues comunitats, la flamenca i la valona, i doncs en aquest article que us deia s'explicava el cas d'una escola a les afores de Brussel·les i justament també hi havia unes normatives que prohibien a tots els nens valons, és a dir, els que parlen francès, se'ls prohibia de parlar amb la seva llengua. El primer cop que ho feien tenien un avís i el tercer tenien un càstig. I quin era el càstig aquest? Doncs havien d'anar a una classe de llengua
evidentment, flamenca, no? I té la seva gràcia aquí de veure el que li passava al català a França fa uns anyets, doncs ara sembla ser que li està passant al való, que és el francès, a Bèlgica, no? Tot curiós, tot plegat, no? Ben curiós. La bandera de França, per què? Perquè justament volia fer una mica d'anàlisi. Tots sabem que França és un país que està molt orgullós de les seves costums, de la seva gent, dels seus productes. I sobta una mica de veure com després, a dins del seu lèxic corrent, ha integrat tota una sèrie de paraules que fins i tot no hi ha traducció. Per exemple, chewing-gum, weekend, cool, i moltes més paraules que són habituals a França i que no tenen cap tipus de traducció. Bé, com a parlamentària, tinc la sort de fer part d'una organització internacional, que és la OSCE, i en aquesta organització, doncs, m'ha permès de conèixer gent una mica de tots els llocs, i justament vaig tenir l'ocasió de conèixer un senyor canadenc, del Quebec, i que em deia justament de quina manera ells, al Canadà, del francòfon, lluitaven contra tots aquests anglicismes, no? I bueno, em deia, per exemple, tot el que és mail, que nosaltres també ho diem, ells diuen courriel, hi ha tota una sèrie d'altres paraules, i justament m'esmentava l'exemple justament del hot dog, que nosaltres també en diem Frankfurt, això va una mica massa ràpid, que justament al Canadà, doncs, en diuen un xinxó, no? De manera lògica i coherent, el xinxó pel Frankfurt. Bé, per retornar una mica a la meva experiència a Perpinyà i ja gairebé ja a la meva línia final del que us volia dir, doncs el 2001, quan estava a Perpinyà, vaig tenir l'ocasió de participar al dictat en català, que es fa allà cada any. I aquell any el dictat es va fer a partir d'un text d'en Pere Verdaguer, que és un escriptor nord-català, i que jugant una mica amb unes imatges d'uns electrodomèstics que parlaven, justament es projectava el 2025 i parlava del cas d'una família en la qual els fills parlen, és a dir, una generació més que nosaltres, més o menys, els fills parlen en anglès, els pares en francès, els avis en català, i llavors ell es feia la pregunta de dir i què parlaran els nets, no? Si parlaran anglès, xinès, si parlaran japonès o si serà el tamil, no? Només dir-vos que 11 anys després d'aquell dictat encara ara em fa reflexionar. I ara ja sí que acabo, justament per retornar amb la mítica Torre de Babel, i dir-vos que aviam, aquest era un projecte que molt, molt ambiciós i que sembla ser que Déu el va voler parar, i de quina manera ho va fer, enviant tot ple de llengües al món, perquè els homes no es poguessin avenir, no? I jo crec que aquí tenim un repte molt important justament de dir de quina manera combinarem el defensar la nostra cultura, la nostra llengua, amb tots els grans projectes que puguem tirar endavant. Moltes gràcies.